Per fi, ja ho tinc. Gràcies, Pep Poblet. Fort aplaudiment per aquest gran saxofonista català que tenim d'aquestes terres. Vinga, fins la propera. Sí, ja ho tinc, per fi, endavant. Amb aquesta idea tan genial, amb aquestes expressions, avui ens congreguem tots aquí. Innova i a Catalunya. Alcalde, autoritats, empresaris, empresaris, amics que feu pinya, el sector empresarial català, emprenedors tots, molt bon vespre i benvinguts a la gala de lliurament dels Premis Innovacat 2016. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per ser-hi, perquè sabem que teniu les agendes pleníssimes. Així doncs aquest foradet tocava i feia mereixedor de la vostra presència. Benvinguts als jardins de Cau Feluga, dins d'aquesta colònia Rossinyol, un racó màgic, modernista, una delícia. Estaran amb mi, és una delícia per tots els cinc sentits, i li afegirem un, l'empresarial. Enguany els Premis Innovacat arriben a la seva 6a edició. Deia que el 6 és un número màgic avui també. Si fem la suma total de projectes presentats al llarg de totes aquestes 6 edicions, el resultat són 238 projectes, que es diu ràpid. Estem parlant de 238 empreses, ja siguin micro, petites, mitjanes, convertides ja en grans, però en definitiva, empreses, objectius, anhels, il·lusions, esperances. Com deia José Ortega y Gasset, els homes no viuen junts perquè sí, sinó per acometre junts grans empreses. Quina hora tenim? Quarts de nou? Sí, tenim quarts de nou del vespre d'aquest 30 de juny de 2016. I tanquem més, però obrim un de nou, amb nous projectes. Una empresa és com un castell. Un castell també és una empresa. Una organització d'homes i dones dedicada a la persecució d'un objectiu comú, un benefici, que per què no, també és el de tocar el cel, satisfer aquestes necessitats, donant serveis, vetllant i assegurant la continuïtat de la seva estructura, enfortint-se, apuntalant els espais buits, invertint en patrimoni, en la colla, en el si d'una família de treballadors. Aquí en venen afluvis i reminiscències de les colles castelleres més properes, Segals d'Osona, els Nyerros de la Plana, que també són, en essència, aquests embullats de la Universitat de Vic. Avui també els vull recordar, perquè d'aquestes universitats i del sí d'aquestes colles castelleres n'han sortit molts projectes i molts empresaris. Ja els veuen, homes i dones configurant una base sòlida, també una pinya solvent, i en el vostre sector, què n'hem de dir? Doncs un teixit empresarial potent, associat, unit, a partir del qual es puguin alçar grans objectius amunt, vers aquest horitzó, el nostre cel català, vers nous horitzons internacionals també. I és que hi ha molt cel per tocar, de Manlleu, l'Osona, el món. Tots i cadascun de vosaltres feu aquest exercici en les vostres empreses, reuniu els valors fonamentals dels castells, els apliqueu al vostre dia a dia. Quins són? Doncs la força de tirar endavant una empresa des de zero, o bé continuar una altra de familiar. Perquè com recordava un geni de la ciència, que també va dir un sí, hi ha una força més poderosa que el vapor, l'electricitat o l'energia atòmica. Quina és? La saben? Diuen sí, la voluntat. L'equilibri, l'equilibri necessari portant bé la balança dels guanys i les pèrdues d'aquestes inversions de capital, però també capital humà. Un equilibri social i també corporatiu. Equilibri. El valor, el veuen? El valor de saber driblar obstacles, sobretot els de l'actual crisi, amb una tisorada que es fa notar, amb potser unes butxaques més buides on s'ha estirat més el braç que la màniga i on s'han també deixat uns calés en el camí. Amb èxit amunt, amb borsa avall, vaja, un valor de saber prendre decisions quan toquen. Saben aquella frase de Winston Churchill? Ara recordar-la. Deia que un optimista veu una oportunitat en tota calamitat, però un pessimista veu una calamitat en tota oportunitat. Més val que ens valorem, no? Sí, per fi, ja ho tinc. Alguns d'aquests projectes ho tenien claríssim, o tots ells, 238, no em dic. El valor també de saber prendre decisions, però el valor d'aquesta gent que acompanya aquestes empreses, que estan allà, les famílies que també pateixen i que també diuen, go for it, vés-hi, vés-hi, vés-hi. I per últim, el seny català, allò del políticament correcte, saben? El seny de la coherència, el de no tirar la tovallola a la primera de canvi, sí? Hem dit força, equilibri, valor i seny, amunt, no? Així, amunt.
Aquí el tenim, el castell. I a banda d'aquests quatre valors, també veig entre els premiats, i segurament quan els coneguin ho acabaran de corroborar, si el leadership el fa cohesió, integració, cooperació, esperit de superació, i més, i més, i més. Cooperació i integració empresarial, perquè en els castells no hi ha límit ni posició. Fixin-se que pots pujar damunt del teu cap. Ei, avui mano jo. Tots manem. I tots amb la mateixa camisa, amb el mateix color, esdevenen un. Petits i grans. Petites, mitjanes, grans empreses. Si no, si més no, aquella idea també es fa notar. Dins d'una empresa podríem dir, no?, el que té més càrrec o el que menys, el que més. Per tant, totes aquestes idees i tots aquests valors m'agradaria que avui ens acompanyessin i fessin plausibles de start-ups que comencen fins les grans empreses que han anat i de quina manera amunt, tots a una. I sobretot amb el valor de la horitzontalitat castellera dins la verticalitat. Sí? Transversalitat, vaja. Què els haig de dir? Una horitzontalitat que ens fa tots iguals per tirar amb uns grans fites i expectatives. Sobretot, per què no? I mirem cap allà, mirem cap amunt, mirem cap avall d'expansió i exportació. Vaja, una manera de ser catalana. El nostre segon fet, sí? Perseverant. Doncs dit això, i després d'aquest parèntesi casteller, gràcies per fer-me també participar, us comento ràpidament com anirà l'acte. Ja el coneixen els que han estat altres edicions. En primer lloc, però, enguany tenim la col·laboració especial de certes persones. En primer lloc, Tim Ives, CEO i cofundador de Quadpack Group, Tecnograf, ens dirigirà unes paraules en representació d'aquestes empreses organitzadores dels premis. Tot seguit, Albert Castellón, el tenim per aquí, membre del Consell Directiu de Parlem, l'operadora de telefonia mòbil de Catalunya, director general de Moritz, consultor en estratègia empresarial de màrqueting i de comunicació, ens oferirà un speech sobre innovació i creativitat. Aquestes dues mateixes cares de la moneda. Passarem al lliurament de premis de les diferents categories. El director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació de la Generalitat de Catalunya, el senyor Albert Castellanos, també ens acompanya, ens dirigirà unes paraules. Exposem la presència del vicepresident de la Generalitat, senyor Oriol Junqueras, que degut a aquesta doble sessió del Parlament doncs, no ens ha pogut acompanyar aquesta tarda com estava previst. I finalment, l'il·lustríssim alcalde de Manlleu, el senyor Àlex Garrido, clourà aquesta sisena edició dels Premis Innovacat. Tenim per davant una bona estona per celebrar aquests èxits empresarials, sobretot dels que pugen i amunt. Recordar que aquests Premis Innovacat són possibles gràcies a la col·laboració i implicació d'aquestes sis empreses unenques que aposten sobretot per potenciar i dinamitzar aquest teixit econòmic i productiu, associatiu també del nostre territori, però al mateix temps premiar aquesta innovació empresarial tan important. Aquestes empreses són Pompreu, Casa Tarradellas, Gerbau, La Farga, Seidor i Tecnotraf. I també en nom de les empreses, però també juntament amb l'Ajuntament de Manlleu, que estem tots molt, molt contents de veure que aquests jardins de Cau Feliu cada vegada s'omplen més, que ens consta que encara més gent volia assistir-hi, així doncs també acaba sent una festa de l'empresa. Per tant, enhorabona, gràcies també per ser-hi en aquest acte de lliurament d'aquests Premis Innovacat, un acte que clou aquesta sisena edició d'un projecte públic-privat impulsat des de l'Oficina de Promoció Econòmica de Manlleu. Anem doncs a començar i és per això que demanaré, si és tan amable, el senyor Tim Ives, que pugi a l'escenari, aquest CEO i cofundador de Quadpack Group, Tecnotraf. Un fort aplaudiment i amunt. Bona nit a tothom. En nombre de tots els empresaris impulsores de Innovacat, quiero saludar el señor director general de Promoción Económica de la Generalitat de Alberto Castellanos, señor alcalde de Manlleu, señores de Consell Comarcal de Tarragona, señores concejales, presidente de la Cámara de Comercio de Barcelona y Osona, empresarios y participantes en la convocatoria y a todos los que están aquí hoy. Pues muchas personas me preguntan cuál es la clave de éxito en una empresa. Antes contestaba, pues, mucho trabajo, sangre, sudor, algo de suerte, por supuesto, financiación, una buena estrategia y ser acompañado por un buen equipo. Y todo esto es cierto. Pero ahora me doy cuenta
que hay otros ingredientes que son imprescindibles y mágico detrás del éxito. Es tener un sueño, tener visión. Algo intangible, algo que a veces es difícil de expresar en palabras. Y por eso me encanta la palabra proyecto. En inglés, mi país, bueno, era mi país antes del Brexit. Proyecto quiere decir una tarea, pasos para conseguir algo. Es un concepto algo plano y aburrido, como los ingleses. Pero aquí en Cataluña quiere decir mucho más, porque incorpora los conceptos de sueño y visión. Esta noche estamos aquí para reconocer y felicitar 32 empresas que tienen proyectos estupendos, 32 empresas que tienen grandes sueños y 32 empresas que tienen visiones claras. En el camino hacia el éxito encontraréis golpes, fracasos, decepciones y cambios de planes. Pero sed fieles a vuestras visiones y no perdáis vuestros sueños y encontraréis el éxito. Solo hay dos premios esta noche, pero todos sois ganadores. Al final, quiero agradecer y felicitar al Ayuntamiento de Manlleu y las empresas colaboradoras por su apoyo en esta iniciativa. InnovaCat es otro proyecto con visión, una visión de impulsar innovación, creación, crecimiento y empleo. Y como podemos ver esta noche, es un proyecto con éxito. Gracias. Gràcies per la seva intervenció. Un optimis, ja ho veuen, aquesta idea de somni, aquesta idea on tothom hi té cabuda, però aquesta idea de perseverància, malgrat les coses vagin mal dades, malgrat aquest castell caigui, el saber tornar-se a aixecar. Perquè l'èxit de la vida no està en aixecar-se sempre, sinó no, saber-se aixecar sempre, volia dir. No donar-se per vençut mai. Encara que caiguis. La qüestió és no donar-se per vençut mai. Continuem avançant i avui també comptàvem, com dèiem a l'inici, amb la presència d'Albert Castellón, que ens parlarà d'aquests dos conceptes tan en boga, tan en tendència en aquest sector com són la innovació i la creativitat. Perquè es parla molt d'I+D, no? D'investigació i desenvolupament, però i aquest I+D també podria ser imaginació, dedicació, i hi trobaríem tants i tants sentits en aquestes sigles, en aquestes lletres. Per tant, avui sí, comptem amb Albert Castellón. Un fort aplaudiment. Endavant. Gran emprador. Molt bé, bon vespre a tothom. He vist que anava fallant la pantalla. Si falla massa tindrem un problema perquè tinc una presentació que tinc que anar seguint. Porto un Garmin, que és per calcular-me les calories, i com que m'han dit que són exactament 18 minuts, doncs me'l poso ara mateix. El repte que m'han encomanat des de l'organització dels premis era dir, aviam si pots sacsejar una miqueta a l'audiència respecte a un tema com és la creativitat i la innovació. I evidentment estic aquí per explicar-vos-ho amb aquest temps que tinc. Espero que, no sé si estan arreglant ara la pantalla. En tot cas, puc començar la introducció, eh? Perquè la primera slide me la conec. Què fa un tio de màrqueting, una persona com jo, que ha estat durant molts anys director general de Moritz, actualment, com s'ha explicat, doncs estic darrere del rellançament, el potent rellançament que volem fer de la marca Parlem, de l'operadora de la família de Catalunya, que fa un tio que es dedica a consultoria de màrqueting parlant d'innovació. No? Potser hauria de portar una bata blanca i hauria de ser un científic o probablement hauria de ser un tio d'un departament d'I+D, però jo us vull parlar de la innovació vista des de la creativitat, que com abans explicava, doncs és una via que totes les empreses, ja siguin grans o ja siguin petites, jo us posaré exemples de tota mena, moltes vegades la innovació no ve tant de fer una revolució en el producte, no ve tant de fer una revolució
d'inventar-nos el 5G o el 6G, ara que s'ha de parlar de parlem, sinó de trobar un nou enfoc de com fer les coses. Us vull parlar del que jo entenc com la innovació creativa. És aquella que té molt poc a veure amb les bates blanques i amb els departaments d'I+D que tots coneixem, i té molt que veure amb la matèria grisa, és a dir, amb el thinking, amb el què fem, amb com canviem les regles del joc i en com intentem innovar moltes vegades sense necessitat de tenir que invertir ni un sol euro. Evidentment que s'inverteixen euros, perquè quan inverteixes hores estàs invertint euros, però sabeu, molts emprenedors, els que esteu aquí, que no és el mateix, les hores les podeu gastar, els euros moltes vegades són difícils d'aconseguir. Si passem una més. Aquí he recuperat una imatge, no sé si us recordeu d'aquest spot de fa anys, no? Que deia allò de que la potència sin control no serveix de nada, la potència sin control no serveix de res, i és exactament el que vull explicar amb el tema de la creativitat. És a dir, la creativitat que ve del buit, que no ve d'una estratègia molt ben definida, d'un posicionament molt ben definit, pots tenir la sort que funcioni, però probablement tens moltes oportunitats de que senzillament no funcioni. Per tant, jo canviaria això de la potència sin control no serveix de nada per la creativitat sense estratègia no serveix per res. I si passem una més, aquí he agafat una imatge una mica polèmica d'una acció que vam fer en el seu moment amb Moritz. Això és un picantó, pels que no estigueu massa basats. Això és la reedició del pollastre de cervesa, bueno, això era un projecte cultural darrere, etcètera, etcètera, no? Quan jo parlo de creativitat és igual a innovació, és aquella que es dedica a desenvolupar la marca i conèixer el consumidor, i no tan centrada en el producte. No és que jo no cregui en la innovació centrada en el producte, sinó que senzillament avui us parlo d'aquella creativitat i aquella innovació que ve d'entendre millor el consumidor i desenvolupar els valors de marca. Us poso també Airbnb, després tornarà a sortir, perquè és un exemple claríssim de dir, bueno, aquests tios no han inventat res, senzillament han analitzat que les necessitats del consumidor són unes altres i, per tant, han evolucionat. Si passem una transparència més, aquí ara hauria de fer aquí. És igual, això sí que m'ho sé. Has de conèixer molt bé la teva competència, molt bé la teva competència, has de saber amb qui competeixes, has de saber què estan fent els teus competidors, però inclús us diria des d'un prisma d'ampliar la competència. Ens pensem que els nostres competidors són uns i si no hi pensem més a fons no ens donem compte que tenim uns altres competidors que ens estan atacant o que ens poden atacar i que si no els tenim ben dibuixats, si no els tenim ben mapejats en un mapa, doncs ens poden acabar complicant-nos la vida. El segon punt encara és més important, conèixer el consumidor. Jo crec que aquesta és la gran clau de la creativitat i de la innovació, és entendre realment què és el que vol i què és el que voldrà el teu client, o què és el que voldrà, o què és el que està demanant el teu consumidor i que moltes vegades no li estem oferint. I el tercer punt clau perquè aquesta innovació es converteix, aquesta creativitat es converteixi en innovació, és buscar un posicionament diferenciat. Jo penso que això és absolutament clau i quan estem parlant d'això hem de dir que la no aversió al risc és molt important. És a dir, jo he conegut molta gent que diu, home, és que si em posiciono d'aquesta determinada manera perdré, si em posiciono d'aquesta determinada manera no arribaré, no hi ha, és que posicionar-se consisteix exactament en això, en renunciar a moltes coses per guanyar-me de moltes altres. Si passem una transparència més, aquí entraríem amb el que jo, això he de dir que és patent del senyor Laporta, i del cercle virtuós, però jo ho utilitzo. Estratègia seguida d'una correcta segmentació o d'una nova segmentació del teu públic, definir un bon posicionament, quan s'alimenta i es retroalimenta la creativitat és quan realment entres en el cercle virtuós. La creativitat, per ser aquella creativitat que a vegades anem a buscar empreses de comunicació, empreses de publicitat, que diuen, escolta'm, fes-me l'espot que em canvi la vida. És que jo realment, jo hi treballo, jo tinc molta relació amb el món publicitari, moltes vegades dic, hòstia, però
ja no és el briefing, o sigui, digue'm realment què és el que vols, digue'm realment què és el que necessites del teu consumidor, perquè aleshores realment jo podré fer alguna cosa que t'ajudi. Vale? Entrem, doncs, si passes una transparència més, en el que jo considero que són les fonts d'innovació creativa. N'hi ha més que, segurament, que aquestes, però vull destacar aquestes. Analitzar les necessitats reals dels consumidors, segmentar de manera diferent, trencar els codis o les normes de la categoria o de la indústria en la que estem treballant, buscar aliances i co-brandings insospitats, coses que mai abans haguessis pensat i dius, home, doncs això ens ajudaria, trobar territoris de comunicació i de relació amb el client diferents, nous o subdesenvolupats, i desenvolupar estratègies de branded content, que molts sabeu, els que esteu al voltant del màrqueting, que és el nou, sembla que ser la nova, diguem-ne, estratègia que tothom està buscant. Ara desenvoluparé tots i cadascun d'aquests punts. Passem una transparència més. Aquest senyor que és Henry Ford ha dit una cosa fa molts anys que m'encanta, jo sempre l'utilitzo, que és que si hagués preguntat als meus consumidors què és el que volien, m'haguessin dit que volien un cavall més ràpid, i aquest senyor, en comptes de buscar un cavall més ràpid, va llançar un cotxe al mercat. Aquest senyor va entendre que el que realment volia el consumidor era anar més ràpid, no volia un cavall, volia anar més ràpid. I m'encanta aquesta frase perquè et ajuda a explicar el que ve a la propera transparència. Aquí es poso exemples i n'hi ha molts més, eh? Però Boeing i en general les companyies de low cost aèries van entendre que el que realment la gent busca és el destí, no el viatge. El viatge m'importa molt poc, el que vol anar és a Roma dos vegades l'any, a Brussel·les dos cops l'any, a Noruega, que no hi ha estat mai encara, a Copenhague... Per tant, centrar tota l'experiència en el viatge i pagar més del que tocaria en el viatge, doncs no és el que està buscant la gent. La gent el que vol és tenir la facilitat de poder viatjar i poder conèixer món. I què va fer exactament el mateix? Si us en recordeu, ja fa molts anys, perquè ja fa molts anys que tots anem a l'IKEA, doncs un moble era per tota la vida, no? que l'heretaves de l'àvia o de la mare, i allò tenia que ser el moble, la cena, que diuen, Doncs i què va dir? No, el consumidor el que vol és canviar, el que vol és tenir accés al disseny, el que vol és tenir un producte accessible i que sigui realment diferenciat. I si us fixeu, hi ha una cosa que m'encanta a l'IKEA, i us convido que us n'adoneu, que tu trobes en el pàrquing de l'IKEA, de qualsevol IKEA de Catalunya, des d'un Ibiza tronat i de tuning tal, fins a un Land Rover últim model de 120.000 euros. Dius, hòstia, aquests tios deuen estar fent alguna cosa diferent perquè estan captant públic molt diferenciat perquè, en el fons, estan tocant el que us estic dient ara, estan tocant les necessitats reals del consumidor. També poso l'exemple de Zara, que és allò de dir, nen, compra't aquesta marca que aquest jersei durarà molts anys. Això ja no és el que vol el consumidor, o no és el que vol molt gran part del consumidor. El consumidor el que vol és tenir, cada temporada, estic mirant la meva dona, m'estic fent, un gran fons d'armari. Vol tenir roba, vol estar al dia, vol tenir un còctel i tenir un... I Zara ha sabut entendre-ho això perfectament i ho ha explotat. I evidentment vaig posant aquí alguns guinyos de Moritz perquè evidentment el meu track record és important, no? Jo aquí poso que la gent no tan sols veu amb ve alta cervesa, sinó que també la veu. És a dir, el que vam entendre amb Moritz és que no, allò no anava de llançar una cervesa, sinó anava de llançar una marca. Anava de llançar un concepte i anava de llançar una idea de posicionament que fos atractiu, que fos molt atractiu per la gent, i penso que en certa mesura ho vam aconseguir. Ara sí que sí, passem una més. Trencar la categoria. Aquí poso l'exemple d'Uber, que és, bueno, aquí encara no ha passat, però acabarà passant, o això és el que jo penso, no? De dir, bueno, escolta'm, aquí hi ha una indústria molt considerada que és la del taxi, i arriben uns senyors que es diuen d'Uber i diuen, la meva creativitat no consisteix en tenir una plataforma tecnològica importantíssima, sinó en el concepte d'entendre que hi ha gent que té cotxes i que pot fer aquest servei. Si passem una transparència, en aquesta categoria, trencar el codi com a font d'innovació, ens trobem, per exemple, això ja potser no és tan modern, el meu, d'això, vaig entendre o no? Sí, ens quedarà poquet, eh? A veure, jo em falta el teu, eh?
No, és que no s'han engegat, finalment. No funciona res avui. Portem el temps, per aquí segur que... Doncs, ara potser això ja és una mica, diguéssim, prehistòric, però si penseu, abans anàvem, sobretot els que som de Barcelona, perdoneu, anàvem al Corte Inglés a comprar-ho tot, no? Volies una regata de tennis, anaves al Corte Inglés. Volies un tratge, anaves al Corte Inglés. Volies un llibre, anaves al Corte Inglés. De cop i volta van començar a sortir el que diuen category killers, com l'FNAC, com Decathlon, com Sephora, com tantes i tantes marques que s'han especialitzat en una determinada categoria i han fet que els grans magatzems ho estiguin passant realment, el concepte de gran magatzem ho estiguin passant realment malament. Supermercats online versus supermercats tradicionals, jo sé que aquí avui hi ha tants supermercats tradicionals que ho estan fent molt bé, ho estan fent excel·lentment bé, però és evident que els supermercats online doncs, estan entrant al mercat i estan entrant al mercat doncs, perquè ha estat trecant una mica del codi, hi ha gent que l'experiència de comprar un súper doncs no li aporta res i al final diu, escolta'm tu, entro a la web, demano, pum, m'ho porten i s'ha acabat. Jo no sóc d'aquests, he de dir, a mi m'agrada, jo seria incapaç de comprar-me un lluç, dic per Hola Vox perquè estic fent campanya amb el tema de comprar-te un lluç, jo seria incapaç de comprar-me un lluç per internet perquè jo el lluç l'he de veure. La poma l'he de veure, la pera l'he de veure i el tomàquet l'he de veure. El cas d'Uber ja us l'he explicat, el cas d'Airbnb és claríssim, és a dir, hosti, els hotels, evidentment que no, Airbnb no es carregarà la indústria dels hotels, però és un nou player claríssim on, gràcies a trencar el codi de la categoria, pot competir perfectament amb aquestes grandíssimes cadenes hoteleres que hi ha al món. No? I poso un altre com Moritz, que ara amb un detallet, però perquè entengueu què és trencar amb el codi de la categoria, la categoria el 2004, quan vam sortir al mercat, totes les cerveses eren vermelles, blanques, dorades. Si us en recordeu, l'Estrella Dorada era blanca, vermella i dorada, la Cruz Campo era blanca, vermella i dorada, la Mau era blanca, vermella i dorada, i amb la Moritz vam dir que estaria blava i groga. Doncs, bueno, això és un exemple de, que no costa ni un duro de com trencant el codi doncs, aconsegueixes tenir més visibilitat i més personalitat. Segmentar de manera diferent els clients. Aquí us poso dos exemples perquè això qui ho ha fet molt bé són la gent del món dels cotxes, però ho han fet moltes altres indústries. Aquest spot està sortint ara per la tele, això de, no sé si ho heu vist, tens Wanderlust, jo vaig tenir-ho que anar a buscar, que nassos era això de Wanderlust, de Wikipedia. És un manlleu de l'alemany que vol dir gaudir de la vida. I el que està venint Audi amb aquest esport no és tant si tens 180 cavalls o si tens no sé quants, no sé què, sinó que el que t'està dient és que gràcies a Audi tu gaudiràs d'una experiència diferent de la mateixa manera que ho va fer molts anys abans BMW amb el famós t'agrada conduir, que al final no estava venint absolutament res relacionat amb la indústria d'automòbil, sinó simplement amb el fet de gaudir de l'experiència de la conducció. I això ara veureu, si passem pàgina, que això ho estan fent moltes empreses. La cadena Toca de Llu, tots ho coneixeu, a l'hotel Vela de Barcelona, és una gran cadena, Starwood Hotels, van entendre que el seu client, el client de futur, ja no és el que busca el luxe, perquè el que busca el luxe és amb el mandarín oriental, sinó és el que està buscant experiències, està buscant, el que fica aquí, els caçadors de recompenses. És un tio que diu, una dona, una parella, una família, que diu, escolta, em porto tot l'any treballant, el que necessito és anar-me a un hotel on no gaudeixi del luxe, sinó que gaudeixi de les experiències que sóc capaç de viure a l'hotel. No? El cas d'Audi ja l'he explicat, el cas de Brompton, que és una marca de bicicletes, es centra molt més a buscar el client lifestyle i el client de conveniència, és a dir, per Barcelona, no, desconec a Manlleu, i a Osona, però com se no, hi ha el Bicing, hi ha els de les Fixies, hi ha els de Brompton, són gent, i la marca ho ha fet molt bé, de dir, escolta'm, pots arribar a una reunió de negocis amb estil, amb una bici plegada. Escolta'm, t'ho diuen fa 10 anys i potser hauria sigut una mica sorprenent. No? En el cas de Moritz, vam targetejar un segment de consumidors que no estava segmentat així, no era socioeconòmic, no, no,
no buscava variables de segmentació d'aquest tipus, sinó que vam buscar el que en diuen bobos i catalans. El de bobos ho he tingut que explicar moltes vegades perquè sembla un insult, però és un acrònim que vol dir bohemi en burgois, és a dir, els bohemis burguesos, és a dir, la gent, mentre que jo m'hi conto, probablement per això els vam triar, que ens agrada la cultura, que ens agrada el bon menjar, que ens agrada viatjar, que ens agrada conèixer coses noves, que ens encanta el quilòmetre zero, podria seguir. Doncs aquest segment de consumidor no té res a veure si és de classe alta, de classe mitja alta, si té zero o 99 anys, que és la forma clàssica de segmentar el mercat. I en el cas de Parlem, que també el vull posar com a exemple, ara veureu que la campanya sempre del client de tancament és el mateix, però molt diferent, és dir, escolta'm, ja, en Parlem tindràs fixa, tindràs mòbil, tindràs ADSL, tindràs continguts televisius. Per tant, per què t'has de canviar de Movistar a Parlem? Doncs perquè és el mateix, però és molt diferent. Per què és molt diferent? Perquè hi ha un valor afegit a la proposta de valor de Parlem, que és la catalanitat i la catalanitat contributiva. Això és un exemple de com segmentar. Donem-li una més, perquè m'estic passant. Això és absolutament cert, això no és un muntatge, no sé si ho heu vist. Això ha començat ara i durarà fins a les eleccions del novembre, si no m'equivoco, als Estats Units, que els senyors de Budweiser han decidit que la seva marca deixa de ser Budweiser i es diu Amèrica. Déu-n'hi-do, això sí que és un co-branding amb una marca potent. Jo no és que la defensi, primer perquè em sembla una miqueta fort que els americans es pensin que Amèrica és seva, perquè Amèrica també hi ha Amèrica del Sud, Amèrica Central, etcètera, etcètera. Però clarament hi ha una intenció de vincular-se amb tots els valors de l'americanitat que Budweiser també reflecteix. Vale? Passem una més. I amb el tema de buscar aliances i cobrar índics estratègics, segueixo, estem en l'esquena de dir com podem innovar des de la creativitat. Doncs Deliveroo, no sé si la coneixeu, a Barcelona han fet una ampliació, no sé què han fet, que tenen un munt de diners i estan sortint absolutament a tot arreu, van entendre que hi ha una sèrie de restaurants que necessiten vendre i hi ha una sèrie de gent que necessita menjar i hi ha una sèrie de ciclistes que estan a l'atur. I el que han fet és un sistema, un business model, on la gent que té bicis doncs et porta l'hamburguesa de turno a casa teva. El cap de Budweiser ja l'he explicat. El tema de Pans & Company, no sé si l'heu vist últimament, que han començat a fer publicitat referida als famosos entrepans que es feien la mare de Tulipán o de Chorizo Revilla, ¿vale? Estan buscant en aquesta aliança de marques a la nostra generació, que encara tenim aquest record de marca, etcètera, tornem a tenir engagement amb la marca Pans & Company, que s'havia desposicionat una mica i s'havia anat massa cap al model pastor. I en el cas de Mori, aquí poso un exemple que l'heu vist segurament una vegada, era un co-branding que vam fer amb Múnich i Moritz, que malgrat ser dues indústries que no tenen res a veure, unes fan sardilles i unes altres fan sardines, doncs compartíem valors de catalanitat, de personalitat, de modernitat, etc. Donem-li una més. Una més. Crec que em queda aquest. Si no és l'última, és la penúltima. Buscar territoris de comunicació... No, és la penúltima. Buscar territoris de comunicació diferents o propis. Aquí poso l'exemple paradigmàtic absolut, que és el de Red Bull. Quan parlo d'això, dius, home, jo tinc que comunicar. Què faig? Patrocino un concert? Patrocino el club de futbol del meu barri? Patrocino el Barça? Clar, normalment, tots aquests territoris estan superocupats, són caríssims, perquè totes les marques volen anar-hi, perquè és on hi ha la gent, on hi ha els impactes. No? Hi ha marques que han sabut diferenciar-se absolutament, i Red Bull és un cas paradigmàtic de dir, no, jo només tinc que veure amb tot allò que és esport extrem. Jo poso aquesta foto de la moto perquè quedi clar, però si passem... Guinness ho ha fet amb el rugby, per exemple, Guinness, com a marca, doncs, evidentment, hi té molta vinculació, o Moritz ho ha fet amb la cultura. Jo me'n recordo quan vam començar l'any 2004 amb Moritz, dèiem, hosti, hem d'invertir en patrocinis perquè és una de les maneres de construir des del below the line, no des de la publicitat convencional. Clar, tu t'anaves al mercat de la música i patrocinar a la Shakira no estava al nostre abast. Patrocinar al Barça no estava al nostre abast. Bueno, no estava a l'abast al Barça, ni a l'Espanyol, ni al Gavà. O sigui, no hi havia cap possibilitat d'entrada
fort en el territori esportiu. Però sí, per exemple, en el món cultural. El món cultural és un món molt més barat, amb molt estant, on la nostra marca ha pogut fer moltes accions de patrocini i de co-branding, creant d'alguna manera buscant-se un territori propi. O, com és el cas de la fàbrica Mori, si la coneixeu, creant la teva pròpia plataforma de comunicació, perquè aquí, evidentment, com que és casa nostra, podem fer el que volem. I per acabar, perquè m'estic passant de temps... Sí, ara aniríem acabant. Tindríem l'amic Félix Baumgartner, us en recordeu, no? Aquest, un altre cop Red Bull, aquest home que està tirat des de 35 metres d'alçada, i no li va passar res, que és un exemple magnífic del que es parla o es coneix com branded content, és a dir, generar contingut de marca que no cal ni que parlis de la marca. O sigui, Red Bull ha guanyat molts més diners venent el senyal televisiu d'aquesta acció que no tot el cost que ha tingut de pujar un tio a 36.000 metres i retransmetre-lo en directe. O sigui, això és un exemple paradigmàtic, però que si ho passem a la realitat és el tema de festivals, concerts, espectacles esportius, que directament no és que patrocini Red Bull, és que els fa Red Bull, són productes Red Bull. La revista Link és un exemple, vosaltres que viatgeu, que és la revista oficial de Welling, la típica revista d'avió que no tenia cap mena de sentit, doncs alimenta molt bé a la marca Welling i la posiciona molt bé. El cas de Múnich, de la marca de ferreteries Múnich, creant els Múnich Mercats, que són, aprofita una cosa que és que li sobren estocs, i d'això que sobren estocs i que tens que tirar estocs, però el tio ho reconverteix en un... Dic el tio perquè el conec, el Xavi Berneda. Ha aconseguit que una acció que normalment més aviat és problemàtica, convertir-la en un festival i crear uns mercats que els fa cavallades, els fa a diferents llocs, on tothom es mata per anar a comprar estocs passats. O sigui, per mi, com a experiència, és molt important. I en el cas de Moritz hi ha molts exemples, però si compreu la revista Time Out de Barcelona veureu que sistemàticament hi ha 3-4 pàgines on Moritz no s'anuncia, sinó que Moritz explica el que fa. I si no m'equivoco, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Llun. Ja veieu que en tindria per més i més hores. Moltíssimes gràcies per totes aquestes explicacions, aquestes eines que teniu al vostre abast. El quid de la qüestió és saber-les desenvolupar en el seu moment, saber trobar el nínxol, saber trobar tots aquests posicionaments, no? I anar per ells. Moltíssimes gràcies, perquè no? també va bé en un marc com aquest dels Premis Innovacat 2016, doncs, conèixer maneres possibles. Ell és un cas d'èxit, així li va, enhorabona per molts més èxits. I ja ho veuen, Red Bull ho acabarà copant tot, perquè ara també, lligant-ho amb el tema casteller, també ha comprat o vol comprar ara, a hores d'ara, encara s'estan ultimant els detalls de la compra dels drets del concurs de Castells de Tarragona a l'octubre a la plaça, a la Tarra 40 plaça, vol emetre-ho a les cadenes americanes. Vull dir que fins i tot aquí ens volen treure els nostres castells cap a Amèrica, tots. Doncs aquests esports de risc que practiquem els catalans és el que té. Arriscats sou de vosaltres i totes aquestes candidatures que han tingut enguany i cada any sembla que la cosa va increixendo i cada cop s'enfila més, que opten aquests dos premis. Anem-hi perquè abans de donar pas als premis cal recordar de què es tracta. Premis Innovacat són dues categories de premis, el Premi Empresa Jove, el qual han optat aquestes empreses joves de recent creació de fins a 5 anys d'activitat, amb un premi dotat amb 12.000 euros, més un viatge Innovacat. En què consisteix aquest viatge? Doncs un viatge empresarial valorat en 5.000 euros, fet a mida per l'empresa guanyadora, per tal que conegui de primera mà, gairebé que el Castellón també aniria al seu costat, les tendències d'aquest sector, incorporant noves idees per innovar, fomentar la cooperació i ampliar la visió d'empresa. L'altra categoria, l'empresa Avança, ja la coneixen, aquestes empreses amb més de 5 anys d'activitat que opten un premi de 20.000 euros i un viatge també Innovacat. Pensi que algunes empreses han escollit també optar al Pla d'Acompanyament de Gestió Empresarial, un premi complementari que també ofereix la possibilitat de gaudir de 20 hores, que passen ràpid però s'han d'aprofitar, i quines hores, 20 hores d'assessorament de la mà d'un expert en l'àmbit empresarial que l'empresa escolli. Bé. El nombre total de projectes rebuts en aquesta sisena edició ja s'ha comentat per aquí, abans Timis ho comentava, ha estat de 32. Està bé,
Voldríem que aquest xifra encara d'aquí dos anys es dupliqués, es tripliqués, oi? Han estat candidatures de temàtiques diverses, des d'empreses totalment industrials fins a empreses de serveis a les persones, també a altres empreses. Una sisena convocatòria que ha tret sobretot projectes de futur, empreses amb inquietuds, amb aquestes il·lusions, aquests somnis, d'arribar a tocar el cel empresarial, però sobretot empreses que innoven. Això ho tenen, allò, per antonomàcia, ho tenen molt i molt clar. Tant a nivell empresarial, però també, i molt important, i cada vegada més, amb un horitzó social, que són conscients, que són solidaris i que volen evolucionar i adaptar-se a aquests canvis, perquè avui el que estàs fent ja queda obsolet, perquè demà ja hi haurà un altre producte que ho supleixi. I adaptant-se a aquests canvis, també volen innovar en els seus sectors sent competitives, d'ara en endavant, aquesta competència, aquests competidors que hi són i no ens els podem treure, però com deia Darwin, la qüestió és adaptar-se al medi i poder anar evolucionant amb ells també. I abans de lliurar aquests premis, comentar també que totes les empreses participants estan convidades a participar en una sessió formativa preparada a mida pels projectes InnovaCat. Una formació que tindrà lloc el mes d'octubre i que ens agradaria també des d'aquí que servís per anar fent xarxa, aquesta xarxa que dèiem, aquest rètol, aquest grafisme d'enguany, d'aquesta imatge dels Premis InnovaCat 2016, que es pogués anar tancant aquesta pinya per enlairar tots aquests projectes, per anar-se coneixent entre ells, que també està bé veure per on fallen uns i per on milloren i poden implementar els altres. Perquè com diu aquest proverbi africà que a mi m'agrada moltíssim recordar, si vols arribar ràpid, vés-hi sol, però si vols arribar lluny, que es tracta d'anar lluny, vés-hi acompanyat. Doncs vinga, amb aquest acompanyament serà possible. Dit això, ara sí, anem als premis. Comencem per aquestes 5 empreses guanyadores dels premis en assessorament. Demanaria, si estan amables, el senyor Antoni Puntí, membre del jurat d'aquesta primera edició, se'n recorden, dels Premis InnovaCat que puja a l'escenari. Aquí el tenim, senyor Puntí. Moltes gràcies per aplaudiment. Ell serà qui faci extensiva aquest paradigma de les empreses guanyadores de l'assessorament en alta direcció. Endavant. Les empreses que han estat guardonades amb el Premi d'Assessorament Empresarial són les següents. La Dida, Nou Habitat Intel·ligent Societat Limitada, Tecnologia del Moviment Continu Societat Limitada, Balam Enginyeria de Sistemes, també Societat Limitada, i Conductiva Online Services, també Societat Limitada. Si s'acosten, els hi donarem el comprovant d'haver guanyat aquest premi. Fort aplaudiment per aquestes 5 empreses que seran ben assessorades en alta direcció. Que tenim, senyor Puntí, ens acompanya? Sí? Sí, senyor Puntí, si t'acompanya el senyor Puntí, ens ha baixat, faríem extensiu aquest així, no? Jo crec que sí, ho faríem perquè ens vegi tothom. Senyor Puntí, vingui, sembla sí. Ho volen gestir ràpid, parada, és eficaç. Aquí, ara sí, exacte, que vegin aquests responsables d'aquestes 5 empreses. Un aplaudiment ara sí, per tots ells. No s'amagui, no s'amagui, endavant, perfecte, ara sí. Doncs aquí les tenim, un assessorament que esperem que gaudiu i que li traieu el màxim rendiment i profit. Ara sí, gràcies. Ara aplaudiment. Ja veuen que també les properes candidatures podran optar a aquest premi, perquè també s'ho val. Anem pel primer premi en metàl·lic. Comencem pel premi Empresa Jove. El premi Empresa Jove hi han optat 20 de les 32 empreses presentades. Aquest premi serà per l'empresa innovadora de recent creació que destaqui per aquesta capacitat d'expansió, innovació i creixement. Aquest premi, com deia, està dotat amb 12.000 euros i aquest viatge InnovaCat. El jurat, enguany, d'aquest InnovaCat 2016, ha seleccionat a 3 projectes com a finalistes. Anem a conèixer-los. Soc Marc Mundó, vinc en representació de l'equip de Gurtec Telecom i a presentar-vos el projecte de GoFone, que som una operadora de telecomunicacions nascuda aquí a la comarca,
que mirem de donar al nostre servei de proximitat. En el procés que ens trobem ara, nosaltres estem doncs, migrant tota aquesta infraestructura de ràdio amb una gran inversió, a la nostra manera, desplegant xarxa de fibra òptica a tot el que és la comarca d'Osona i en procés de desplegar-nos. Estem fent desplegament doncs, a Granollers, al Vallès, al Bages, a la Garrotxa... Tridable és una empresa de Manlleu que va néixer fa 2 anys i mig i nosaltres tenim el concepte de productes naturals i ecològics per nadons. Llavors tenim una gamma de producte que hem anat ampliant en aquests 2 anys i mig i amb els quals treballem diferents tipus de producte. I el nostre objectiu és convertir-nos en una marca de referència de productes orgànics naturals per nadons. Em dic Josep Dosta, sóc el CEO i fundador de l'empresa Budis Barcelona. És una marca que ens dediquem a dissenyar, produir i distribució d'ulleres i materials sostenibles de colors arreu del món. El que ens ha funcionat molt bé és que, com que era un producte molt innovador i molt diferent, grans estrelles a nivell mundial com la Julia Roberts, a Paula Echevarria, a Andreu Buenafuente i tot tipus de celebrities, pues es van ficar les nostres ulleres gratuïtament. Doncs aquests han estat els finalistes, un fort aplaudiment per tots ells. Donem coratge, esperonem. Veiem que són ells. Per tal de fer entrega d'aquest guardó, Empresa Jove 2016, de Maria Oriol Guixà, president i conseller delegat de la Farga, que puja a l'escenari per saber el nom d'aquesta empresa jove i sobradament preparada. Benvinguts. És una mica curiós que em toqui a mi l'empresa jove, que tinc 208 anys d'existència, però em fa molta il·lusió. Bé, el jurat ha decidit guardonar l'empresa jove per ser una petita empresa que en només 2 anys ja és una empresa d'èxit, per ser una realitat ja desplegada en alguns països d'Europa, per treballar amb un màrqueting implacable i tenir aliances comercials potents, per l'instint empresarial de tirar endavant un producte tan singular en un sector tan competitiu, madur, com el de l'òptica, per la sostenibilitat de les ulleres de fusta natural i per emprar materials reciclats i biodegradables en els seus productes. Per tot això, el Premi d'Empresa Jove és per Budi Barcelona, amb el projecte Budi Barcelona. Enhorabona! Material reciclat, d'innovació a l'hora del dia d'aquests joves. Jo en sé d'un que ja us provarà les ulleres, que és el Pep Poblet. Eh que sí? Sí. Molt bé, enhorabona. Fort aplaudiment, som-hi! Empresa Jove 2016. Sí? No volen cedir, no ens volen cedir amb algunes parauletes? Sí. A part de fotografia, jo crec que sí, no m'hi vols dir? M'he deixat les ganes del cercle. Sí? Ah, improvisat. Sé que sobradament preparat, aquest jove està avui en dia. Bueno, bàsicament volia donar les gràcies a InnovaCat per fer que empreses joves tinguin l'oportunitat de... Bueno, si més no, de poder tenir alguna ajuda, algun assessorament o inclús ajuda econòmica, com ha sigut en aquest cas també, perquè començar una empresa, ostres, és molt complicat, porta molt esforç, molt sacrifici, i realment quan veus que hi ha, diguéssim, entitats i empreses que ajuden empreses més joves a créixer o poder-se donar a conèixer, doncs és d'agrair. I res, felicitar l'Ajuntament, a totes les empreses que han col·laborat amb això i bueno... Moltes gràcies. Ben vist això. I ben dit. Clar i català.
I anem amb el segon premi, InnovaCat. El Premi Avança, el que han optat 12 de les empreses presentades. El Premi Avança premia l'empresa innovadora de més de 5 anys d'activitat que destaca per la seva trajectòria, però també la seva capacitat d'adaptació als canvis i aquestes noves oportunitats. Aquest premi ja saben que està dotat econòmicament amb 20.000 euros, el que s'ha sumat també a aquest interessant viatge InnovaCat. Passem doncs a conèixer els tres finalistes seleccionats com a empresa Avança, el jurat. Factura Directa és un programa de facturació i comptabilitat al núvol. Està pensat per a petits negocis on no calen ni coneixements informàtics ni coneixements comptables. Però què vol dir que és el núvol? Doncs que bàsicament l'empresari i el gestor tenen accés a les mateixes dades en el mateix moment sempre que ho necessiti. El mercat potencial també és immens. Només a Espanya ja tenim milions de clients potencials i molts més si comptem tots els països de Llatinoamèrica on ja hem començat a obrir mercat a Mèxic i a Colòmbia. En aquest context vam crear entre 2012 i 2013 Secau Sport Fitness. És una màquina de gimnàs en forma de moto que permet l'exercici físic dels pilots simulant situacions reals de cursa. Però com que CKU va ser inicialment concebut com una màquina de gimnàs, doncs vam creure que havíem de fer una segona versió en paral·lel que fos més optimitzada per usos lúdics. L'altra evolució consistirà en adequar l'esforç físic que requereix el CKU per tal que sigui a l'abast de qualsevol persona. I amb aquesta evolució comptarem a partir del curs vinent amb els alumnes del nou grau d'automoció de la Universitat de Vic. Soc Albert Noguera, gerent i cofundador de Sergal, empresa especialitzada en alta genètica porcina. Treballem a nivell nacional i internacional. Us volem presentar Safe Genetics, el primer programa analític a nivell europeu que identificarà els animals susceptibles de patir i o transmetre l'hèrnia porcina. Abans de la compra de l'animal, molt important. Amb aquesta detecció precoç ens permetrà importar animals d'alta fiabilitat genòmica i amb unes incidències molt baixes d'hèrnia porcina. Doncs aquí els tenen, aplaudiment també per tots ells. Ja veiem el nivell d'especificitat que és creixent. En aquest cas, coneguts els finalistes, demanaré el senyor Josep Tarradellas, director general de Casa Tarradellas, si ens pot acompanyar dalt de l'escenari per conèixer aquesta empresa Avança 2016. Gràcies. Bona tarda a tothom. Doncs en aquesta ocasió, el jurat d'InnovaCat ha decidit otorgar el Premi Avança a la següent empresa, amb més de 25 anys que ha estat capaç de reinventar-se, amb un model de negoci desenvolupat tecnològicament juntament amb un fort component d'emprenedoria, per la seva capacitat de fer xarxa amb proveïdors i actius locals i per la singularitat que des de Manlleu s'arriba al món, per tenir com a socis figures rellevants del món del motor, per la perseverança en el projecte de crear i comercialitzar un producte únic i pioner, un aparell d'entrenament físic per a pilots de motociclisme. Per tot això, el Premi Avança és per a Mecanitzats Muntada SL amb el projecte CKU. Bueno, res, jo vull donar les gràcies a les empreses que fan possible aquest premi i doblement gràcies perquè ens ha creat a nosaltres. Això dona molta moral per tirar endavant i bueno, esperem que vingui per aquí i trobar-nos a tots plegats. Bona nit a tothom. Jo una mica sorprès d'aquest premi. La veritat és que el meu company
en Quini Muntada ja ens vam presentar l'any passat, però ho veiem molt difícil perquè hi ha emprendedors en unes empreses que nosaltres creiem que mai podríem arribar. No? Ha estat un projecte amb molta il·lusió, amb l'experiència com a pilot de campió del món, doncs, començar amb un aparell elèctric, en Quini fent de manetes, com ell sempre sap fer, el Zamullate com a mecànic de Lorenzo, i amb un projecte doncs, amb il·lusió. I hem arribat on hem arribat, amb companys doncs, com el Marc Márquez, Lorenzo, el Dani, el Rossi, provant aquest simulador, i escolta, és que ni m'ho crec, no? Perquè em fa molta il·lusió, la veritat, poder doncs, rebre aquest premi en una comarca doncs, tan emprenedor a nivell empresarial, i què més puc dir? Que felicito a tots vosaltres perquè ens hagin donat doncs, aquest premi tan fantàstic. Moltes gràcies. Bueno, jo només volia dir gràcies a les entitats per crear aquest premi i res, nosaltres continuem amb la il·lusió des del primer dia que va sorgir d'un sopar dels tres allà parlant i el dia següent ja estàvem allà amb les eines fent la màquina i res, tenim uns clients amb unes projeccions molt, molt interessants i res, moltes gràcies i ja està. Enhorabona. Premi Empresa Avança 2016. Doncs moltíssimes gràcies per fer possible a través d'aquest simulador que tothom pugui tenir la gran experiència d'aquests pilots. Tots podrem passar per aquesta experiència en altra escala, però hi passarem. Endavant, doncs, i amunt. I ara sí que, abans de donar pas als parlaments que trauran l'acte d'aquests Premis Innovacat d'enguany, si sí, no ens toca res més i que no hi ha cap altre que felicitar a tots els participants. Hem dit que en són moltes les candidatures, hem vist que alguns també eren mereixedors, els finalistes i els que no han quedat finalistes també. Així que enhorabona seguir vetllant per tots aquests projectes, senyal de que s'hi cou i que l'olla emprenedora fa xup-xup. I xup-xup també fa l'olla de Cau Feluga. Així que, sense més preàmbuls, cedeixo la paraula al senyor Albert Castellanos, director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Molt bé. Bon vespre a tothom. Anava a dir que miraria de ser breu, perquè el temps, almenys fins ara, no ens acompanyava. Sembla que fins ara ens ha respectat, però sí que igualment no m'extendré massa, només fer-vos o dirigir-vos unes quantes paraules a tots els premiats i a tots els participants aquest acte. En primer lloc, saludar l'il·lustríssim alcalde de Manlleu, el senyor Àlex Garrido, els responsables de les empreses organitzadores que han fet possible aquest event, aquesta entrega de premis que enguany ja compleix la seva 6a edició, i a la resta de regidors i regidores del consistori de l'Ajuntament de Manlleu. En primer lloc, sí que és obligat, tot i que ho hem fet abans, excusar l'absència del vicepresident, que li hagués fet molta il·lusió ser present en aquesta entrega de premis, perquè us asseguro que no té ocasió estar gaires actes empresarials on els organitzadors es vegin obligats a limitar l'assistència. Per tant, felicitats per l'èxit de convocatòria i estic segur que el vicepresident, que per motius d'agenda no pot ser aquí, li hagués agradat també compartir aquests moments. Felicitar també els premiats, i els premiats en les seves diferents modalitats. En primer lloc, els que reben el premi a l'assessorament empresarial. No només felicitar-los, sinó encoratjar-los a que aprofitin, en certa manera, aquesta excusa que els dona el premi a reflexionar sobre l'estratègia de la seva empresa més enllà de les urgències del dia a dia. Felicitar a Budi Barcelona, jo crec, per la valentia que han tingut d'entrar, com dèiem,
en un sector tan competitiu i fer-ho amb èxit a través de la imaginació i la creativitat. I felicitar també a Mecanitzats Muntada, empreses potser no tan noves, que ja tenen un cert bagatge, una certa història, però que han sigut capaços de reinventar-se gairebé com a obligació, com moltes empreses del país, després d'aquests anys que no han estat fàcils per la majoria dels sectors productius. També crec que valdria la pena no només felicitar els premiats, sinó felicitar a la major part dels projectes presentats que potser no han rebut cap tipus de reconeixement, però que si més no han tingut l'oportunitat de presentar els seus projectes i els felicito perquè en certa manera jo crec que hem de posar en valor que sovint l'èxit empresarial no només d'alguna manera l'èxit dels projectes empresarials, sinó també fins i tot l'èxit dels projectes polítics i de qualsevol projecte col·lectiu, comporta sovint una bona dosi de resiliència i perseverància. En aquest sentit, ahir estàvem amb una empresària que podem considerar que és líder en el sector del packaging, que ha guanyat diversos reconeixements internacionals per innovar en aquest sector, que ens deia de forma potser una mica sorprenent, però quan ho pensaves tenia tot el sentit del món, que si fa presentacions sobre quins són els seus productes premiats o amb reconeixements internacionals, no és precisament perquè siguin aquells projectes d'on com a empresària n'ha pres més lliçons i fins i tot són més interessants, sinó perquè simplement fa que les presentacions siguin més curtes i més digeribles. És a dir, al darrere de cada reconeixement internacional que ha obtingut aquesta empresa de packaging hi ha molts intents darrere i molts projectes, diguéssim, que potser no han tingut l'èxit esperat. Per tant, a la resta de projectes que potser no heu rebut el reconeixement que esperàveu, sabeu que esteu en el camí correcte, persevereu, no deixeu d'intentar-ho. I felicitar també, jo crec que val la pena dir-ho, els organitzadors, començant per l'Ajuntament de Manlleu, però també el conjunt d'empreses que fan possible aquesta 6a edició. No només perquè fan possible que hi hagi un reconeixement i un estímul i una empenta fins a dia d'avui a més de 200 projectes empresarials d'aquest territori, on sovint el més important no és l'estímul econòmic o el premi, sinó el fet d'autoobligar-se, de presentar-se a una competició i, per tant, de presentar allò que consideres que és millor del teu projecte empresarial, sinó també perquè creiem que és el recordatori del paper que volem que jugui l'empresa, la iniciativa empresarial, ja no únicament al territori, sinó al conjunt d'aquest nou país que com a govern tenim el mandat d'ajudar a construir. Treballar per un país que pugui donar oportunitats també a aquelles persones que pateixen d'una posició més desafavorida posa necessàriament alguns deures, alguns dels quals, diguéssim, ja els estem desenvolupant. Per exemple, la necessitat de disposar o de poder gestionar del conjunt de recursos que genera la nostra economia. Però no només això, sinó també de saber garantir un entorn favorable als que inverteixen bona part del seu temps i recursos a generar noves activitats empresarials, nous llocs de treball i, en definitiva, rendes que suportin i financin un estat del benestar d'una societat on valgui la pena viure. I en aquest sentit, quan ens dediquem a aquesta tasca de crear un entorn favorable a l'activitat econòmica, deixeu-me que aprofitant el dia d'avui fem tots un acte de realisme, o si més no, compartim des del govern l'acte de realisme que hem fet avui. Avui hem parlat d'innovació,
de projectes innovadors, molts d'ells relacionats amb la incorporació de nova tecnologia sorgida d'entorns universitaris o de recerca, però hem de ser conscients que tenim un país molt divers, un país on, per exemple, tenim un sector terciari i un sector del turisme, gràcies al qual hem aguantat la crisi econòmica d'una manera molt més solvent que altres països del nostre entorn. És en aquest context que des del govern i a través de la vicepresidència s'ha presentat avui un nou projecte de complex turístic per turisme de negocis i familiar al Camp de Tarragona per tal de generar nova activitat econòmica, com deia, de generar nous llocs de treball, fins a 10.000 llocs de treball, en un sector madur com és el turisme, amb capacitat també de generar efecte arrossegador sobre molts altres sectors. Estem en disposició, avui en dia, de renunciar a nova activitat econòmica, a nous projectes inserits en el territori, sostenibles, amb la capacitat de generar fins a 10.000 llocs de treball? Nosaltres pensem sincerament que no, i per tant crec que tenim l'obligació com a govern i com a societat de ser conscients del teixit productiu que tenim, on també, per exemple, el turisme i el sector terciari hi juga un paper fonamental. Hi juga un paper fonamental, però no únic. Com deia, tenim una economia molt diversificada, amb sectors productius molt potents, que van molt més enllà i que necessiten una quantitat de recursos invertits en recerca, transferència tecnològica i innovació per continuar sent competitius a nivell internacional. En una conjuntura pressupostària, que certament no és fàcil, i en una conjuntura política que també, diguéssim, presenta algunes ombres de dubte, des del govern considerem que teníem l'obligació a posar a la disposició dels sectors productius tots aquells recursos que podien transcendir o que podien anar més enllà d'aquesta conjuntura econòmica i d'aquesta conjuntura política. Per això hem volgut aprofitar bona part dels fons estructurals europeus destinats al desenvolupament econòmic, a polítiques de recerca i innovació que facin possible un altre tipus d'innovació, una mica diferent de la que havia parlat l'Albert, que és la innovació col·laborativa. Què volem dir per innovació col·laborativa? Doncs fer possible una cosa que no hem fet prou durant tots aquests anys al nostre país, que és que, per una banda, hem excel·lit en generar coneixement de molt alt nivell. De fet, som una de les zones del sud d'Europa amb una producció científica més elevada i de més qualitat, però encara no hem estat capaços de traslladar tot aquest coneixement que genera a les nostres universitats, als nostres centres de recerca, al conjunt de teixit productiu. Per això, bona part d'aquests fons estructurals europeus, tenim l'obligació d'aprofitar-los per fer projectes, com deia, d'innovació col·laborativa que obliguin, que incentivin, més ben dit, a col·laborar universitats, empreses, centres de recerca, centres tecnològics, amb projectes d'innovació col·laborativa, projectes d'innovació conjunta. Per què? Doncs, per exemple, per solucionar reptes tecnològics d'empreses que no tenen capacitat potser de proveir-se de tecnologia internament. Per exemple, per dotar els sectors més importants d'aquest país dels recursos suficients per tenir una agenda d'innovació pròpia, per exemple, en el camp de les tecnologies mèdiques. El camp de les tecnologies mèdiques, que és un dels sectors més madurs i més competitius que tenim, necessiten noves injeccions de recerca per continuar mantenir-se a primera divisió mundial. I, per exemple, aquests recursos ens permeten, doncs, que el sector de tecnologies mèdiques i de diagnosi mèdica pugui desenvolupar la seva pròpia agenda d'innovació per aprofitar d'una forma més intel·ligent totes les dades que avui en dia tenim dels nostres pacients, allò que s'anomena el Big Data, per poder fer tractaments més avançats i més ajustats al diagnosi correcte. Independentment dels recursos que posem sobre la taula, que entenem que a través d'aquests fons estructurals ens garanteixen un equilibri gens menyspreable,
Hi ha una condició que considerem que encara és més important, que encara és més fonamental perquè la innovació tingui èxit al nostre país, que és simplement un tema d'actitud, és a dir, la capacitat d'assimilar el canvi i la constant adaptació com una necessitat de qualsevol empresa, però també com una oportunitat permanent de reinventar-se. I fer-ho també de forma col·laborativa, de forma conjunta amb altres empreses o amb altres agents que potser ens proveeixen d'idees de coneixement que nosaltres no tenim. I crec que avui n'hem tingut una bona mostra. No només pels premiats, no només pels projectes presentats, sinó també per les entitats organitzadores d'aquesta 6a edició, començant per l'Ajuntament de Manlleu. Per tant, només em toca, per finalitzar aquestes paraules, felicitar a tots els participants a l'acte i desitjar el millor a tots els projectes empresarials que s'han presentat avui. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Castellano, director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació de la nostra Generalitat de Catalunya. Gràcies per aquestes paraules d'esperança també, d'esperonament per tots aquests projectes. I ara sí que estem arribant al final d'aquest acte, hem de cedir la paraula a l'il·lustríssim alcalde de Manlleu, el senyor Àlex Garrido. Endavant, alcalde. Gràcies. Bé, molt bon vespre a tots. Alcaldes que han vingut d'altres poblacions, regidors, regidores del nostre ajuntament i també d'altres ajuntaments que són aquí, representants d'institucions, empresaris, Universitat de Vic, senyors i senyores, amics, amigues. Jo també seré breu, no pas perquè pinti que hagi de ploure, perquè crec que ja no ho farà, però a hores d'ara, més que escoltar el meu discurs, doncs tenim moltes ganes d'anar a provar aquest tastet que ens han preparat els de Cal Feluga. Gràcies també el director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació, senyor Castellanos, per acompanyar-nos en aquest acte en representació de la Generalitat de Catalunya. I una felicitació molt, molt gran a tots els participants i en especial als guanyadors. Gràcies a les empreses Bonpreu, Casa Tarradellas, Girbau, La Farga Group, Seidorf i Tecnograf, que amb l'Ajuntament de Manlleu hem convocat aquesta 6a edició dels Premis Innovacat. Uns premis que han anat guanyant pes, importància i prestigi dins la nostra comarca i també arreu del país. Arribem a aquesta edició amb un bagatge important, amb 238 projectes que consoliden els Premis Innovacat com un instrument financer i de promoció de nous projectes empresarials al nostre territori. Els Premis Innovacat, ja des de bon inici, tenen per objectiu estimular el sector empresarial del territori davant dels reptes d'un món global ple d'oportunitats per a l'economia catalana i en concret també per a l'economia osonenca. I aquest objectiu s'assoleix en cada edició d'aquests premis. Gràcies també als membres del jurat per tota la vostra tasca. I un any més, Innovacat continua parlant de dinamisme empresarial, innovació en dos àmbits. Primer, innovació empresarial, però també innovació social, basada en la creació de noves xarxes de col·laboració i també de cooperació. L'entorn empresarial volàtil i complex d'avui fa que capacitats com l'agilitat, la iniciativa constant, la proactivitat, l'adaptació al canvi siguin imprescindibles per avançar, per millorar i també per créixer. Des de l'administració, en aquest cas l'administració local, estem també immersos en processos de canvi. Caminem cap a una nova administració pública que la ciutadania en reclama, més eficient, més transparent i també més corresponsable. I és aquesta corresponsabilitat entre allò públic i allò privat és el que ens permet consolidar projectes com aquest que presentem avui, els Premis Innovacat. I parlant ja, per finalitzar, en clau més manlleuenca, que em toca fer-ho, voldria fer referència al Fòrum Econòmic i Social, el FES Manlleu, que vàrem celebrar a finals de mes d'abril.
aquest fòrum va reunir moltíssimes persones de molts àmbits, però sobretot de l'àmbit econòmic, i va tenir per objectiu analitzar la situació que tenim actualment i proposar estratègies de dinamització econòmica, social i empresarial a la nostra ciutat. Tenim moltes conclusions i d'aquestes conclusions ara ens toca generar polítiques actives i estratègiques que hem de posar en pràctica de forma tan immediata com ens sigui possible. I pensem que tindran unes repercussions molt positives per a la nostra ciutat. El FES Manlleu va ser un espai de generació de projectes on vam ser capaços de compartir coneixements i vam definir i concretar propostes de progrés i projecció de Manlleu al nostre territori. En aquest sentit, hem de generar més ocupació, incentivar el creixement des de tots els àmbits per ser més dinàmics i més emprenedors. Manlleu s'activa, Manlleu vol anar endavant i Manlleu vol tornar a ser una ciutat referent industrial. Tenim esperança, també tenim confiança en el desenvolupament econòmic futur i en les iniciatives empresarials de la nostra ciutat i també de la nostra comarca, i avui un acte com aquest ho reafirma. Moltes gràcies a tots plegats per la vostra assistència i aprofito també per desitjar-vos un bon estiu. Moltes gràcies, alcalde. Aquestes paraules de comiat i de bon estiu empresarial donem per finalitzat aquest acte de lliurament dels Premis Innovacat 2016. Moltíssimes gràcies, és una reiteració, però és que és obligació també dir gràcies a tots els que us heu presentat. Us esperem d'aquí 2 anys amb moltes més candidatures. Ara només ens queda emplaçar-nos cap als jardins. Damunt la gespa ens esperen els companys Jacint Soler, Charo, tot l'equip de Cau Feluga, que us han preparat un refrigeri per llepar-nos en els dits. I un bon moment per retrobar-nos, aquells que ja es coneixen, coneixes aquells que no ho han fet encara, i sobretot celebrar que amb força, equilibri, valor i seny esteu tirant amunt els més joves, els més veterans, aquest sector empresarial català, i que ho esteu fent des d'aquí, fent local però pensant en global, do local però think global. Aquest és el missatge. Moltíssimes gràcies per participar, i ara sí que abans d'emplaçar-nos cap allà i brindar amb aquesta copa de cava i degustar tota aquesta cuina tradicional catalana però innovadora com és la de Cau Feluga, amb aquest regust modernista de Rossinyol, una fotografia de família, ja ho saben, no només amb els membres del jurat, també aquelles persones que ens acompanyen de les empreses organitzadores, director general, alcalde, sí, fotografia de família, i fins d'aquí 2 anys. Un plaer realment haver estat present en aquest acte, i com dic, salut i amunt! Fins la propera, bona tarda!